Les darreres setmanes s'ha anat consolidant a la nostra comarca el projecte de canvi social impulsat per la metgessa i monja benedictina Teresa Forcades i l'economista i president de Justícia i Pau, Arcadi Oliveres. El procés, obert a casa nostra gràcies a la iniciativa d'un grup impulsor, compta ja a la Garrotxa amb quasi 300 persones adherides. Dilluns passat es va fer una assemblea a la sala d'actes de l'hospici que va comptar amb unes 40 persones per marcar les pautes a seguir del procés constituent a la Garrotxa.